no teníem referents d'altres biblioteques virtuals. El que passa que sense referents doncs, el que vam fer és començar a pensar què es podia fer, no? En una situació de campus virtual, integrar la biblioteca i veure què es necessitaria per muntar una biblioteca amb aquestes característiques. No? O sigui, nosaltres ens imaginàvem una biblioteca que entrés a dintre de a dintre de la casa de l'estudiant, al costat d'on ell feia, estudiava els materials didàctics. Tot això estava muntat amb correu electrònic i prou, vull dir que no hi havia darrere ni bases de dades ni res. Doncs al clicar l'opció Mediateca, o sigui, el que et trobaves era una bústia que, pel que vam veure de seguida, la gent necessitaria bibliografia recomanada de préstec i una d'informació. La d'informació era la més important i com que no hi havia molts estudiants, quan van començar n'hi havia 200, doncs estava sempre la bústia plena, no? De tota mena de preguntes, o sigui, de tota mena de temes, no? Diferents. La idea era crear una gran base de dades amb els materials didàctics, amb la bibliografia recomanada i amb recursos de diferents tipus electrònics. Clar, tot això no existia. Els materials didàctics eren en paper en aquell moment, no? Vam fer molta selecció de recursos d'internet i després vam intentar, després dels recursos aquests gratuïts, anar a les bases de dades de pagament. Quan van entrar als estudis de dret, que això va ser després, al cap del segon curs, diguem-ne, aquí ja va ser més difícil perquè havíem de negociar amb els proveïdors de bases de dades que pràcticament ningú les tenia digitalitzades, no? Les bases de dades, algunes sí, però... Per exemple, l'Aranzadi la tenia digitalitzada, però ni s'imaginava que podia arribar a 200 o 300 estudiants, no? Vam veure que cada assignatura tenia unes característiques especials, no? Per exemple, els de dret necessitaven bases de dades de dret, necessitaven articles de legislació, etc. Aleshores vam dir, podem anar a l'aula, no? I ens posem a dintre de l'aula, al costat de l'assignatura, i allà posem tot el que necessita cada assignatura. La gent, de fet, estava molt conscienciada que era una universitat diferent, no? I que la biblioteca era diferent.